Aniré a l'hospital, però això no té res a veure amb la dona vespa. Déu-n'hi-do, és perfecte. Escolta, què vas fer ahir? No et va passar res estrany? Pensa, i et va passar una cosa estranya, oi? Una cosa molt estranya. Què és per tu una cosa molt estranya? Què hi tens al front, un nyanyo? No t'afavoreix gens, fins i tot t'angúnia. Em penso que m'amagues alguna cosa. Oh? És la síndrome aflictònic Klippel-Weber. Què? Què? Una esclerosi cutània psicògena, típica de la pubertat. És típica dels nens que es volen fer els homes. Els hi creix una banya al front. Això és mentida, no n'he sentit a parlar mai. Que és mentida? I, per cert, què hi tens a sota l'esparadrap? Per què no te'l treus? Com t'ho has fet per entrar aquí? No te m'escaparàs. Ara ja et tinc! Vine, que et curaré! Ei! On t'has ficat? On ets? On ets, Naotakun? Ai! Fotos? Mira, no em vinguis amb històries. Jo no tinc temps per aquestes borrades. Deixa'm en pau, sents? Vés a jugar amb els amics. He somiat en el meu germà. El somni se m'ha aparegut tal com el recordo de quan el tenia mitificat. Naotakun, el sopar és a taula! Vés a saber si vindrà. Potser em tornaré més jovent tot. Aquesta sí que seria bona, eh? Déu-n'hi-do! Oh, quina bona olor que fa! Sí! És la dona vespa! Què hi fa aquí? No cridis d'aquesta manera. Au, va, seu. Hola! D'ara endavant treballarà amb nosaltres. Es diu Haruhara. Haruko, encantada de conèixer-te. Aquesta tarda m'ha atropellat el teu pare. Amb una moto? Tant de bo t'hagués mort. Doncs mira, l'he contractat perquè faci la feina de la casa. Què? Que aquesta portarà a la casa? Deu fer conya, oi? Val més que la faci fora! Ho vaig veure tot. Vaig veure com en Naotakun s'embolicava amb una noia. Amb una noia? No ens vam embolicar pas! T'he dit que no cridis. Qui era aquesta desvergonyida? Em vaig trobar la Mamimi! La Mamimi? No et va pas bé. És Sangeman número 1. No deus haver aprofitat que no hi és el teu germà per fer amistats perilloses, oi? Que li vas pessigar els pits? Què li vas fer, Que vol fer furicuri? Que vol fer xaca-xaca? Au, vinga, què vols que faci jo? Si encara sóc un nen. Es pot saber què és això? No és pas el teu Gundam Hammer. Què? Mira, quan parlen de Gundam sempre diuen total és un anime de robots. El dibuixant és en Tomino, oi? Però què dius? No t'entenc. Canviem de tema. Naotakun, tu t'assembles a mi, segur que ho vas fer. Oi que li vas fer xaca-xaca? Ah, ja ho entenc. Ben fet, company. Haruko, tu què en penses del xaca-xaca? De la butxaca? No, d'un xaca-xaca com cal. Amb sal? No, dona, no, et parlo d'una cosa molt més forta. Morta? No, com pot ser que no m'entenguis? Si és ben senzill. Conill? Però què dius? Verius? No, senyor exredactor, no sabia que tenia una dona tan jove i guapa. Mare meva, amb ella hi faria un xaca-xaques de somni! Mira, veus? Poses les mans així i apa! Curi-curi, xaca-xaca! Sí, jo ja hi tinc aquesta mena de relació amb en Naotakun. Com s'entén? Quina mena de relació? El boca a boca. Però... Xaca. Per què li has hagut de dir? Ja ho entenc, com que viviu a la mateixa casa teniu una relació de xaca-xaca. A mi tant me fa això del xaca-xaca. Us ho penseu muntar aquesta nit o què? No diguis criaturades. I què en fas del desig de xaca-xaca? Te l'amagues sota l'esparadrap, oi? Per què el portes si no? Deixa-m'ho veure. Jo no amago res de res. L'esparadrap. Xaca.
Mira que arribes a ser bèstia, eh? Sí, i tant. Va, que jo també en vull més. Omple'm el got. Porta l'ampolla. Són uns desgraciats. Ja pots comptar. És bo, eh? Diuen que fabriquen instruments mèdics, però jo no m'ho passo. No, encara no. Sí, això sí. Però la regulació del canal encara no és estable. I el nen que he escollit no serveix. És massa ligatova. Oh! Meu. No entri sense permís. Com que tu dorms a baix, jo em quedo al llit de dalt. Vull saber qui ets i d'on has sortit. Digue'm que sóc un assistent terran. Digue'm la veritat. Extraterrestre. A l'hospital t'has fet passar per infermera. Què hi tens a sota l'esparadrap? Ets una noia molt rara. Per què no em vols contestar? Va, digue'm què hi tens al front. És que no ho sé. Mentida. Ho has vist, oi? No sé què em va passar ahir. Vols dir? N'estàs segur que no ho saps? Va ser culpa teva. Què dius? Però si el cap és teu. El cop me'l vas donar tu. Treu-te l'esparadrap. Ai, oi que has vingut amb el meu pare? Doncs vés-te'n amb ell. Què passa? Et vaig trobar primer a tu que el teu pare. El llit de dalt és del meu germà. No hi pot dormir ningú. Ho sento. Són les normes que tenim. Quants anys té el teu germà? On és ara? És a Amèrica. Per què hi ha anat? Pel beisbol. Que és un crac del beisbol o què? Aquí no hi pots dormir! Al meu llit no hi pots dormir! On vols que dormi? El llit de dalt és del teu germà. Aquesta tia em pren el número. Naotakun, parlem de coses serioses. Què vols dir? Parlo de l'assistenta, la Haruko. Et sembla bé que visqui amb nosaltres? Tu mateix, com vulguis. Esclar, de fet, Nao és l'ideograma d'obedient. Oi que tu també t'ha trasbalsat força? Què ha vingut? M'ha vingut a demanar un bocí de pa. Tot plegat ha sigut molt trist. La pobra noieta tenia gana. Que és molt pobra la família de la Mamimi. No poden ni comprar pa? Eh? Quanta energia? M'han donat moltes coses. Que t'ha enviat alguna carta? No en saps res? El meu germà t'agrada molt, eh? És dur.